Els partits d'Esquerra Republicana de Catalunya, Reagrupament i Solidaritat Catalana per la Independència s'han unit aquest 11 de setembre per fer la tradicional ofrena floral a l'antic convent del Roser de manera conjunta. Amb una estelada de grans dimensions han recorregut el camí des de la paeria fins a l'edifici del carrer Cavallers. Una fotografia del desaparegut Víctor Torres, històric dirigent d'Esquerra, encapçalava l'estelada. Abans, però, hi ha hagut un moment per reivindicar la independència. El discurs l'ha pronunciat el president de l'Ateneu Popular de Ponent, Xavier Eritja, on ha recollit l'aposta clara de les esquerres per la independència i han advertit que si no se segueix aquest camí, Catalunya desapareixerà. O fem el salt cap a l'estat propi, en el concert de les nacions europees, o en poques generacions desapareixerem. En el discurs també s'ha mencionat que les tres formacions polítiques treballaran per salvar les legítimes diferències i forjar un projecte polític fort. Altres entitats i associacions també s'han acostat al Roser per fer l'homenatge i la candidatura d'Unitat Popular tampoc ha faltat a la tradició que segueixen des de fa 16 anys.